Moment ara és dels Celtics, els de Larry Bird. L'estrella de Boston el van operar l'any passat dels dos tendons d'Aquiles que havien suportat els rigors de 10 anys de carrera. Durant gairebé un any, Bird ha estat apartat de les pistes en un lentíssim procés de recuperació. Però la tornada de Bird no ha significat la recuperació d'uns Celtics que continuen sense aixecar el cap amb uns jugadors excessivament veterans. Bird, per exemple, ha fet 33 anys fa pocs dies. Amb tot, el jugador d'Indiana és de bon tros el més resolutiu del seu equip. Té un historial impressionant. Va ser tres cops el jugador més valuós als anys 84, 85 i 86. Ha guanyat tres vegades el títol de la NBA amb els Celtics, dues menys que Magic amb els Lakers. Va ser el líder de la classificació de tirs lliures tres anys, amb percentatges superiors al 91%. No és un jugador espectacular, ben al contrari, però sí molt efectiu. Va ser un autèntic malson per a Chuck Daly durant molts anys. Fins que fa dues temporades els Pistons van començar a dominar els Celtics. Fa 2 metres i 6 centímetres i juga de l'efort. És el millor llançador de la NBA. Té una gran capacitat per internar-se i, a més, la seva alçada li permet ser un bon rebotador. És el jugador, per exemple, que ha aconseguit més triples dobles per davant de Magic Johnson en la història de la NBA. Casey Jones, l'enyorat ex-entrenador del conjunt de Massachusetts, sabia perfectament el que tenia i per això deixava que Bird jugués al seu aire i basava una bona part dels sistemes de joc en la inspiració de Bird, que, a més, és un bon defensor. Però, curiosament, tot i aquest historial, Bird no és un jugador que desperti gaire simpaties, fora de Boston, és clar. Una dada significativa, Bird no ha estat mai el jugador més votat pel públic en el partit de les estrelles. Jordan ho ha estat 3 vegades, Magic 2, Bird mai. Les seves relacions amb la premsa són molt fredes perquè concedeix poques entrevistes i quan ho fa no acostuma a ser gaire simpàtic a causa, sobretot, del seu caràcter introvertit. Pocs dies abans d'arribar a l'equip de TV3 a Boston, Larry Bird va declarar que no concediria cap entrevista més durant un període de temps i que es limitaria a parlar després de cada partit i només del partit. Larry Bird això ho fa de tant en tant. Tot i això, ens vam traslladar al col·legi grec on s'entrena habitualment i com que el vam veure somriure un cop, cosa gens habitual, vam decidir provar sort i esperar-lo un cop acabat l'entrenament. Aquest és el resultat de la nostra temptativa. Després del partit. Vam insistir un altre cop. Larry, you'll be up there after the game? At the game tonight. After or before? After. Res de res. Al final, però, el jugador no es mostrava gaire enfadat perquè fins i tot ens va fer una petita broma amb el cotxe. Gràcies, Larry. Ho tornarem a intentar. Jimmy Rogers és el discutit entrenador dels Celtics. Hi ha qui diu que si l'equip no funciona és per culpa d'ell. Rogers valora d'aquesta manera el retorn de la figura de l'equip. Bé, Larry ha estat un gran jugador durant un llarg període de temps i penso que en aquesta temporada podrà donar encara una mica més. Ell és, com ho podria dir, un jugador d'impacte, un jugador que significa molt per als companys en el terreny de joc. Jo crec que psicològicament és molt positiu per a nosaltres, però tampoc podem carregar-li tot el joc a l'espatlla i esperar que sempre estigui a un gran nivell. La veritat és que tenim altra gent que el pot ajudar en altres posicions, però en conclusió estem feliços que hagi tornat. El problema que hi ha entre Rogers i Bird és que l'entrenador intenta treure protagonisme al jugador, utilitzant més el joc interior en detriment del tir des de la distància mitjana. En poques paraules, Bird juga igual que fa 2 temporades, però la majoria dels sistemes no estan pensats tenint en compte la seva capacitat anotadora. Rogers podria argumentar que les estadístiques de Bird són sensiblement inferiors a les que tenia abans de la lesió. Per exemple, en llançaments de camp ha baixat d'un 53% a un 45%. En triples, el descens és d'un 41 a un 29%. Però tot i així, el jugador podria dir que és el segon màxim anotador de triples en els 10 anys que fa que es va implantar la línia de 3 punts, per darrere de Dale Ellis i per davant de Danny Ainge, i que va guanyar en les 3 ocasions en què va participar en el concurs de triples. 2 dels 3 partits que ha guanyat Boston fora de casa ho ha fet gràcies a bàsquets providencials de Bird en l'últim segon a Filadèlfia i a Chicago, on va aconseguir aquest sensacional bàsquet superant el marcatge de Scottie Pippen i l'ajuda defensiva de Michael Jordan. El bàsquet no era gens fàcil, però Bird fa un moviment perfecte amb una mitja volta en l'aire.
La figura de Larry Bird també arrossega altres jugadors, com ara Kevin McHale, un jugador que la temporada passada va ser molt discutit, fins al punt que es va parlar de canviar-lo per algun altre. La principal crítica que es fa a McHale és que només juga a un bon nivell quan Larry Bird és a la pista. Tothom pot jugar bé si l'equip juga bé. No ho sé, Larry és un jugador molt complet. Llança, passa molt bé, sap jugar pels companys. Sí, jugo millor quan Larry juga. Larry Bird aquesta temporada va aconseguir 50 punts en un partit davant d'Atlanta, al qual corresponen aquestes imatges. Observin una jugada curiosa. Bird es pren amb tranquil·litat un contraatac del seu equip. Però no se sap ben bé com la pilota acaba a les seves mans, tot i que poc abans era el jugador pitjor situat. Després d'aquest partit i de la seva extraordinària actuació, vam intentar parlar novament amb Bird tot sol. El jugador va fer una excepció històrica respecte a la seva decisió inicial i ens va concedir una resposta. Ara mateix la lesió està oblidada i no tinc cap tipus de dolor. Tot acabat i només penso en el bàsquet. Una resposta de Larry, tot un èxit. La premsa de Boston, que feia temps que no recordava una cosa semblant, ens va felicitar. Certament Bird no és gaire simpàtic, però aquesta és la seva manera de ser. I de fet, Larry Bird, on parla de veritat, és a la pista. Dennis Rodman s'equivocava quan deia que si li havien concedit 3 cops el guardó del jugador més valuós era per la seva condició de blanc. També el vam enxampar tocant-se el nas. Larry Bird té les mans més lletges de tota la NBA, però és capaç de fer autèntiques meravelles. No creuen? Té un posat que sembla el d'un camperol d'Indiana. En Magic Johnson no només s'hi enfronta a la pista. Bird té cops amagats i es mostra com un bon actor en un anunci de sabatilles esportives. També, com Magic, Bird ha contribuït desinteressadament en obres de beneficència, encara que val a dir-ho menys vegades que l'actual jugador més valuós. El discuteixen i ja hem vist quina mena de caràcter té. Però tot i això, quin altre jugador és capaç de fer una assistència com aquesta? Només n'hi ha un i es diu Larry Bird.